Hola, bon vespre. Benvinguts al programa de l'Home 10. No, però anem a fer el Cinejau. Anem a fer el Cinejau. Que avui tenim el Cinejau pendent de... Tenim el Cinejau pendent de fa dies, del dijous, em sembla. Sí, l'havíem de fer el dijous i no hem pogut fins ara. La vida que ens dona ple de tribulacions i aventures. Doncs vinga, anem a començar. Preparats? Estem llestos? Doncs ja, endavant amb el Cinejau. On està això? Aquí. Preparats? Ready? Doncs vinga la intro. Cinejau, Cinejau, un programa divertit. Cinejau, Cinejau, inspirat en el Grinch i en el seu piano que tocava amb el meu bebé. Em cago en l'ou! Alto! No, no, què és això? Tranquils, que ja som aquí! I el xat la cinema sempre critica a l'estat. Aquí en Vicky Banyes demanant més catalanitat i dedicat. Visca! Ai, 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 no, ai, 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 no! Cinejau! Fins aquí hem arribat, bestiola! Que... Ui, molt bé, doncs ja estem. Molt bé, fantàstic. Ja estem aquí amb el programa del Cinejau. Uf, a veure quines pel·lícules han estrenat aquesta setmana, que no tinc ni idea. Anirem ràpid, segurament, aquesta setmana, no? Em sembla que sí, no tinc ni idea. No, la veritat és que igual hi ha 50 pel·lícules i no acabarem ràpid, però almenys la meva idea era acabar ràpid. A veure... Encender Hue Color Lamp 3. A veure si millora. Bueno, una miqueta millor. Endavant, doncs, endavant l'alegria del programa... Cinejau. A veure, aquesta setmana estem a 28 de gener de l'any 2024 i les estrenes de les quals parlarem són del dia 26, bé? 26 de gener, de fa dos dies, bàsicament, dos dies. Segurament es van estrenar les pel·lícules aquest divendres, eh? Sí. Anem a posar una miqueta de música, diguem així, de fons... I de seguida ens posem en s'enfaina. Preparats? Ready? Doncs a veure... Avui no tinc companyia, no m'acompanya ningú al chat de moment, encara no ha aparegut cap persona. No passa res, ho puc fer sol, també. Podem tirar endavant. Sé que algú m'escoltarà en algun moment, encara que sigui diferit. Ni que sigui entre un i cinc viewers o escoltadors de programes, sí que els tinc, no? Això és lo maco, saber que... Sempre hi ha algú allà. Si no està aquí, està allà. A veure, on tenim la llista aquesta de música de jazz? Posarem aquesta música de jazz de cinema negre, que m'agrada posar-la pel programa. Ai, ja sona. Ja se sent aquí l'aroma de cinema clàssic. Espero que se'm senti més bé que a mi que a la música. És a dir, que se'm senti més fort per sobre de la música. Espero que sí. Crec que està tot ben equilibrat. Doncs seguim. Va, comencem amb l'estrena de la setmana, que sembla ser... Ei, mira, hi ha quelcom. Sempre hi ha algú, diuen. Sempre hi ha quelcom que t'espera. Doncs sí, amics. Hauríem d'avisar per Twitter. Hola, amics. Estem fent el Cinejau. En directe a Twitch... I YouTube... Hòsties, a YouTube no. No he començat a YouTube, m'he oblidat de connectar-ho. Bueno, és igual, tu. Doncs avui ho fem només a Twitch. A prendre pel sac. En directe a Twitch i prou. Twitch.tv/JauFible. Total, per la gent que entra a YouTube, que no entra ningú. O sigui, de moment avui... Mira, avui només ho farem a Twitch. Doncs ja està. Es veu que han fet alguna desgràcia.
No, no ha passat res. Pensava, estava mirant aquí les tendències de Twitter i pensava que havien fet alguna desgràcia, però no, no ha passat res. Estem fent el Cinejau en directe. Visca el Cinejau, visca jo. Va, vinga, comencem amb l'estrena de la setmana. Potser, jo diria, és aquesta pel·lícula de Pobres criatures, Poor Things, del director Yorgos Lanthimos. Ara investigarem una miqueta, bueno, ara us explicaré una miqueta què més ha fet aquest director i si he vist alguna de les seves pel·lis, que jo diria que no he vist cap, incloent aquesta, que no l'he vist encara. A veure, anem a veure el pòster de la pel·lícula, aquí el tenim. I anem a veure també el pòster en gran, aquí a la pròpia pàgina, de la pàgina de la fitxa de cinema. Jo no sé si algú l'ha vista ja, aquesta pel·li, algú si la vol comentar. No comenteu res d'espòilers, però bueno, si us ha agradat, si no, aquestes coses que es poden comentar. Anem a veure algunes imatges. Tenim a l'Emma Stone, encisadora, com sempre. Unes imatges així una miqueta oníriques. En quelcom anirà aquesta setmana. Les imatges, a mi, sincerament, em recorda, per les imatges i pel pòster i per l'estètica i per els colors i per tot el que veig de la pel·lícula, que no sé ben bé. Em sembla que era una revisió del mite de Frankenstein, no ho tinc molt clar. Bueno, però pel que veig, em recorda molt el cinema d'en Terry Gilliam, no? Sembla, això recorda l'imaginari del doctor Parnassus, aquest pòster. Aquest pòster és molt similar a Terry Gilliam. No sé, nois. Pobres criatures. Això no tant, això no és tan Terry Gilliam. Això no tant. Això tampoc tant. Bueno, una miqueta, eh? Una miqueta sí. Això sí, això és molt Terry Gilliam. Això no tant, això sí. Això també podria ser Terry Gilliam. Això també quadra molt amb Terry Gilliam. Sí, això no tant, això sembla Harry Potter. això tampoc, això no sembla, això sembla una miqueta, bueno, una mica Brasil podria ser, sí. Bueno, en fi, de què va això? Què ens ofereix aquest home, en Yorgos Lanthimos? Doncs és un guió que ha escrit en Tony McNamara, que no sé si és aquell que tocava amb l'Almodóvar. No, és una broma. Novel·la d'Alasdair Gray. Alasdair Gray. Molt bé. Gènere fantàstic, romàntic, ciència-ficció, comèdia, drama, eròtic, ambientat en el segle XIX i de realisme màgic. Protagonistes: Emma Stone, Mark Ruffalo, Willem Dafoe, Rami Youssef, Christopher Abbott i Gerard Carmichael, Catherine Hunter, Margaret Qualley i molta més penya. Altres éssers. La pel·lícula és irlandesa, dura 141 minuts. Què més us puc dir? Que va estar... Té 11 nominacions als Oscars, que no són poques, incloent a millor pel·lícula i director. Al Festival de Venècia li han donat el Lleó d'Or a la millor pel·lícula. Té 2 Globus d'Or i va ser nominada a 7 coses. Té premis Satèl·lite. En els Oscars està nominada a millor pel·lícula, director, actriu principal, actor de repartiment Mark Ruffalo, actriu principal la Emma Stone, òbviament, millor guió adaptat d'Antoni McNamara, millor muntatge d'en Yorgos Mavropapsaridis, la millor fotografia d'en Robbie Ryan, la millor banda sonora d'en Jerskin Fendricks, el millor disseny de producció d'en James Price, Shona Haidt i Zuza Mihalek, collons, millor vestuari Holly Waddington, millor maquillatge i perruqueria de la Nadia Stacy, Marc Coulier i Josh Weston, que ja sé que us és igual, però ja us he explicat una miqueta qui són els nominats. En els Globus d'Or va guanyar a millor pel·lícula, comèdia o musical, i millor actriu Emma Stone. Les altres premis no cal que us digui perquè no els va guanyar, les altres nominacions. En els BAFTA va estar nominada a 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 coses, però no sé si... Encara no els han celebrat. El 18 de febrer se celebren. En quant al Festival de Venècia, va guanyar Lleó d'Or, ja hem dit abans. I encara ha de passar per altres festivals. Encara ha de passar per altres festivals.
En fi, que està tenint molt d'èxit entre la crítica aquesta pel·li. A veure, què ha fet en Yorgos, aquest director? Yorgos Lanthimos, aquest senyor, mide 1,84 m i és grec. A veure quina pinta fa. Hola, amics, sóc en Yorgos Lanthimos, què us sembla? Mireu quina cara d'intrèpid que tinc. Doncs sí, aquí el tenim, en Yorgos. Ai, en Yorgos. En Yorgos ha fet una sèrie de pel·lícules importants, conegudes, com ara... He vist una, com a mínim una. Perquè ha dirigit Bleat, que no l'he vista, Gucci, of course, a horse, això em sembla que deu ser... Això què és, un curtmetratge o una pel·lícula llarga? No, un curtmetratge, 2 minuts, sí, sí. Ha dirigit una pel·li que es diu Nimic, que no sé també si és un curt o és un llarg, és un curt també, sí. Vale, pues això, els curts no els contis, Jaume. Ha dirigit la famosa pel·lícula La Favorita, que també hi sortia la Emma Stone i la Rachel Weisz. No l'he vista, Olivia Colman també. Estava nominada també als Oscars de l'any 2018. Sé que va ser una pel·li coneguda. La Favorita va ser... Van parlar-ne molt, va... En els Oscars va sonar molt, tenia diverses nominacions i no sé, la volia veure, però no vaig arribar a veure-la. També és el director de El sacrifici d'un cèrvol sagrat, que és una pel·lícula que, fixa't tu, que la tinc comprada i encara no l'he mirada. Encara no l'he mirada. L'he de mirar. Diuen que fa por, no? Que és com de por. No sé pas. És com drama, thriller psicològic i sobrenatural. Amb en Barry Cogan, que ja fa por només veure'l, la cara. En Colin Farrell, la Nicole Kidman. I Alicia Silverstone i altres éssers. Tenia bona pinta aquesta, l'he de veure ja. I també La Langosta, la famosa pel·lícula de La Langosta, també és el director. Que aquesta pel·li l'he vista, sí, l'he vista. I no sé què pensar d'ella, és inquietant, és interessant, té el seu punt. I té el seu sentit de l'humor també, una miqueta així cabroncete. Com a mínim és original, sí, és una pel·lícula com a mínim original. Està bé, està bé. Què vols que et digui? Està bé, és una bona pel·lícula, està bé. En quant a altres coses, què més ha fet aquest home? Bueno, ha fet altres coses. Attenberg, moltes, veig coses, però no sé si són curtmetratges, són llargs. I també ha dirigit una que es diu Quineta, que dura 95 minuts. Bueno, què importa que el que duri? No sé per què estic dient la durada de les pel·lícules ara. Se m'ha anat la olla. Sí. Una altra que es diu Alps. Em sembla que havia dirigit una cosa que deia Canino, però no la veig aquí, en la llista de pel·lícules. Bueno, en fi, és igual. Bueno, en Yorgos. Voleu veure el tràiler? Doncs vinga, mirem el tràiler. El tràiler de la pel·li Poor Things. Pobres coses, pobres cosetes, pobres criatures, li han fotut aquí. Pobres coses, pobres coses. No és el mateix, Poor Things, que pobres criatures. No és el mateix. Poor Things, tràiler subtitulat. Anem a veure'l, què carai. La pel·li sembla que no ha anat bé en taquilla, però tot i així, tot aquest a favor de la crítica. No sé si vull veure el tràiler, bueno, el miraré perquè mira, és la meva tasca aquí amb vosaltres, però aquesta pel·li m'hauria agradat anar-la a veure sense tràiler. A veure què carai em sorprèn aquest en Yorgos. Doncs vinga, anem a veure... A veure què carai... Un momentico. Ai, aquí estem. Hombre, si tenim aquí el fondo del cinejau, que no l'estava fent servir, perdoneu-me, amics, que estic empanadíssim avui. Endavant el tràiler d'aquesta pel·li, de Pobres Criatures, tràiler subtitulat en castellano. Endavant amb el projecte. Preparats? Ready? Endavant. This is Bella. Bella, this is Mr. McCandles. Hello, Bella. No! She's an experiment. Good evening. Her brain and her body are not quite synchronized. But she is progressing at an accelerated pace. Tell me, where did she come from? I shall. For it is a happy tale. I am Bella Baxter, and there is a world to enjoy
circumnavigate. It is the goal of all to progress, grow. A woman plotting her course to freedom. How delightful. Sembla bastant graciosa. Bueno, doncs res, fins aquí aquest tràiler fantàstic. A mi m'ha fet gràcia, no sé. Sembla divertida. Aquesta pel·li segurament m'agradarà. Doncs endavant. Té molt bona pinta, la veritat. Va, següent tema. Següent pel·lícula que s'ha estrenat avui. Passem ja... He explicat de què anava aquesta? Bueno, amb el tràiler ja en tenim prou, no? Sí. Bueno, l'argument que donen és: Bella Baxter és una jove revivida per al brillant i poc ortodoxe científic doctor Godwin Baxter. Sota la protecció de Baxter, Bella està ansiosa per aprendre. Afamada de la mundanitat que li falta, la vella s'escapa amb en Duncan Weatherburn, un sofisticat i pervers advocat, en una aventura vertiginosa a través dels continents. Lliure dels prejudicis de la seva època, la Bella es torna ferma en el seu propòsit de defensar la igualtat i la alliberació. Ah, mira, que maco, no? 5 estrelles li dona el diari El Mundo. Diu que és una exuberant apologia feminista que fa boom. Una gloriosa contradicció que fa saltar pels aires tots els debats de gènere amb una Emma Stone perfecta i salvatgement lliure. Ok. Sí, té bona pinta. La Rason també li dona 5 estrelles. Fotogrames 4 estrelles. Magnífica pel·lícula. Una mirada al feminisme original i un punt provocador, diu el diari Oponés. Pel·lícula extraordinària, diu el periòdico, tan radical com divertida, creativa i precisa. La pel·lícula més subversiva d'aquest director, i això es diu molt, del director de Canino i Langosta. Home. El País, el Carlos Boyero, en canvi, la destrossa i diu que la pel·lícula, pues, és que... avorrida o la troba avorrida. El Boyero és un hater, ja sabeu. Pobres espectadores, diu que la titularia ell. Li suposen una tortura els 150 minuts de pel·lícula. La forma d'explicar aquesta història suposa un mareig visual. Bueno, és que aquest home ja està ja puto vell. Perdó, puto viejo. Està puto viejo ja. No, a veure, ho dic amb carinyo, eh? Que jo també sóc un puto viejo. A veure com estem, això. Va, continuem. Ai, vaig avisar els del Club Xusca Trusca que estic fent el cinejau. Estem fent cinejau des de les 10 de la vespre. Val, i a ma mare, li diré a ma mare, a veure si almenys em ve a veure a ma mare. Estic fent el cinejau. Estic fent cinejau, madre. Mare estimada. No tinc públic. Val, ja està. Ja m'ha avisat a ma mare. Ara vindrà el rescat i em farà de públic. Mentrestant, passem a la següent pel·lícula. A veure què és. Tenim la segona part de la nova saga dels Tres Mosqueters, aquesta saga francesa. Els Tres Mosqueters, segona part, que es diu Milady. Milady és el personatge que més m'ha interessat sempre, o més fascinant de tota la novel·la dels Tres Mosqueters, potser. I aquesta vegada encara és més fascinant, perquè ho fa l'Eva Green en cinema. I és fantàstica, l'Eva Green. A veure, anem a veure... A veure aquesta pel·li. Mira, tenim a la Carme Fibla, que ja està aquí al xat. Visca! He demanat auxili, que vingués la meva mare a fer-me de públic, i aquí la tenim. Molt bé, visca la trisca. Bueno, aquí veiem el pòster dels Tres Mosqueters 2, Milady. Aquesta pel·lícula dels Tres Mosqueters. Mira, aquí hi ha el guió de la pel·li, per si us el voleu llegir. La primera es deia D'Artagnan, la segona es diu Milady,
I la tercera, què es dirà? No tinc ni idea. Doncs molt bé. Hauríem de mirar el tràiler d'aquesta cosa, a veure què tal. Aventures de capa i espasa. Protagonistes: Eva Green, Vincent Cassel, François Civil, Vicky Krieps, Luis Garrel, Romer Duris, Pio Marmai, Lina Kudry i la mare que la va parir. I tothom, molta gent. Dirigida per Martín Bourboulon. I també el guió d'ell i d'altres persones, basades en la novel·la d'Alexandre Dumas, ja sabeu. Pues molt bé. La història, doncs, continua la primera part dels Tres Mosqueters. Un grup d'homes i dones empunyen les seves espases i uneixen el seu destí al sud, el seu destí al de França, La Vanguardia li dona 4 estrelles, diu que és èpica, la càmera sempre en moviment, amb sentit de grandesa, subratllada per una música no menys èpica. Hola, persona del chat, LKNMPH, primera persona, primera vegada que entra. Gràcies per entrar, persona nova. Gràcies. Avui un dia precisament que no tinc públic. Només tinc la meva mare, que li he demanat que vingui, sisplau, perquè no tenia públic. Vaig a fer una història d'Instagram, a veure si algú ve a veure'm. A veure, un moment, còmics. A veure, amics. Moment de fer una història d'Instagram. Hola, amics, estic en directe al canal de Twitch Jau Fible. Estem fent... Què és això? Un momentet, que m'he ficat un filtre que em fa els llavis vermells. M'he ficat un filtre molt xungo. Val, tornem a començar. Hola, amics, sóc en Jau. Estic en directe al canal de Twitch Jau Fible. Estem fent el programa setmanal de cine, el Cine Jau, que ja sé que tot és Jau, però vaig sotmetre-ho a votació i la gent va votar això. Doncs no tinc públic avui, tinc dues persones. Una és la meva mare, que li he demanat, sisplau, que vingui, i també tenim a la subscriptora número 1000, que la tinc aquí al chat. La primera vegada que entra. Moltes gràcies, subscriptora número 1000 del canal de Twitch. Gràcies, amiga. I què més? També hi ha una persona desconeguda que està mirant el canal, però no sé qui és. Si voleu veure el programa, feu clic en el link aquest. Vinga, fins ara. Ja està, he fet aquí. Hola, Elena, Lenny, Helen, què tal, com anem? Estem fent el programa Cine Jau des de fa mitja hora, una miqueta més. Vaig, aviam si em canvio el nick. Sí, perquè és una miqueta pertorbador. A veure... Posarem aquí twitch.tv/JauFible i posarem entra ara o calla per sempre. Entra ara i prou. Aquí està el link, fantàstic, i ja està. Pues endavant, ho llenço i ja està. A veure si així més persones s'apiaden del programa i venen a veure'l. Que el puc fer igual, també, perquè jo funciono molt bé, per mi mateix, però no. No, vinga, va, continuem. Estàvem parlant de la segona part dels Tres Mosqueters, aquesta pel·lícula èpica, segons diuen, èpica i blàssica, que ja és la segona part, que jo la primera no la vaig veure, m'hagués agradat veure-la, la veritat, no m'hagués importat veure-la. Green, la Eva Green, captiva, com la traïdora Milady de Winter a la segona part de la trepidant adaptació de Dumas. Té 4 estrelles sobre 5 de The Guardian. Realment té bones crítiques en general, excepte algun diari espanyol com l'ABC, que li dona mala nota. Sí, però la majoria de revistes la deixen bé. El Fotogrames també la deixa bastant bé. Bueno, jo crec que estarà bé, és una bona pel·li, segur que serà una bona pel·li d'aventures. Té pinta de ser una versió bastant bona dels Tres Mosqueters, però encara no he tingut la sort de veure la primera part. Ja l'haurien d'haver posat en streaming o així, no? La primera? Bueno, és igual. No et deixa canviar el nom fins d'aquí 54 dies. Em pots dir Marta? Vale, vale.
Collons, sí que són exigents aquests de Twitch. Va, anem a mirar el tràiler de Els Tres Mosqueters Milady, va, que carai. Milady... Que, clar, jo no he vist la primera, serà super spoiler el tràiler aquest. Milady, tràiler subtitulat. Vinga, endavant el tràiler. Un momentet, un momentet. Vale, tornem-hi. Preparats? Ara sí. Mentrestant, empalaré una mandarina. Moi que vous voulez sauver, mais Constance Bonacieux. Elle a été enlevée parce qu'elle a vu le visage du traître. Où est-elle? Je sais que c'est vous qui l'avez enlevée. Vous me paierez cette offense. Tu me diras où elle est ou je jure de le tuer. Prends garde, D'Artagnan. Cette femme t'a envoûté. Nous sommes des tueurs, D'Artagnan, que cela vous plaise ou non. Chaque hérétique du royaume sache ce qu'il en coûte de défier le roi. Mousquetaire, vous êtes soldat pour mourir. Je vous emmène là où on meurt. Et c'est lui le traître. Je ne suis pas l'homme que vous croyez. Un seul geste et je vous tue. Si vous me tuez, vous ne saurez jamais où est Constance. Ah, doncs té bona pinta. No se'n fan tantes, de pel·lis així, aventureres. No se'n fan tantes avui dia. Se'n fan poquetes, ja. Buenas, Juan. Somos todos... Cállate. Molt bé, amics. Doncs... fa bona pinta la pel·lícula. No, no li he ficat molta atenció al tràiler perquè dic no vull veure gaire. No vull veure el gaire perquè... perquè vull veure la primera part i potser veure el tràiler de la segona igual et xafa alguna cosa. Bé, és igual, sigui com sigui, no m'he enterat de res del que va. O sigui, més o menys ja conec la història dels Tres Mosqueters de sobres. Vull dir que tampoc és un gran spoiler. Vull dir que el llibre i la història ens el coneixem tots de sobres. Va, següent pel·lícula. Es diu Miller's Girl. Miller's Girl, i atenció perquè veig que hi ha la Jenna Ortega en el repartiment i sempre és una alegria. Em cau molt bé la Jenna Ortega. Un segonet, amics, que contesto un missatge que m'han enviat important. Vale, un momentet, un segon, sí. Vale, ja està. Sa, continuem. Miller's Girl. A veure, anem a veure el pòster. De què va això? Una pel·lícula amb la Jenna Ortega. Sembla que sigui de professors i alumnes. M'estic inventant pel pòster, eh? Aquí tenim a la Jenna Ortega, aquí. Mítala. I aquest home, que és el Martin Freeman, l'home que feia del Hobbit. Guaita la Jenna Ortega, en plan Lolita. Què farà aquesta dona? Què farà aquesta dona? De què va aquesta pel·lícula? Una atracció perillosa, guaita, guaita. Emboliquen en Martin Freeman amb la Jenna Ortega, eh? Vull dir que li porta 30 anys o així. A veure, de què va això? És un thriller dramàtic sobre ensenyança, literatura, thriller psicològic i sí, efectivament he encertat amb això de que era una noia en plan Lolita. El tema és, Cairo, una jove de 18 anys amb un talent excepcional per l'escriptura, es veu immersa en un enigmàtic joc de seducció intel·lectual quan el seu professor, el senyor Miller, li assigna un projecte que els submergeix a tots dos en una trama cada vegada més complicada. Una tasca que desdibuixa perillosament els límits entre lo professional i lo personal.
A mesura que es confonen les intencions de cada un i les seves vides s'emboliquen, el professor i l'alumne hauran d'enfrontar les seves pròpies pors i desitjos mentre intenten preservar els seus objectius personals i allò que més desitgen. Oi, quin embolic, no? Que quant de desig. Sí, sí, ja ho he dit jo, que era una lolita, ja. És que tinc un ull per les lolites, que no vegis. És a la vegada impressionantment erudita i implacablement conscient de si mateixa, diu The Variety, la revista Variety. Una combinació que intenta amb valentia però que no aconsegueix equilibrar del tot. Altres revistes la deixen més regular. Diuen que està meravellosament interpretada, visualment atractiva i atractivament escrita i que val la pena veure-la. Això diu Collider. New York Times la deixa més malament, altres revistes la deixen més malament. A veure les imatges. Les hem vist ja, és que ja estic perdent l'Oremus, no sé si hem vist ja les imatges. Crec que sí que les havíem arribat a veure. Sí, ja les havíem vistes, ara me'n recordo. Sí, sí, és que tinc memòria de besuc. Va, doncs mirem el tràiler i hi ha una altra cosa papallona. Miller's Girl, versió original subtitulada. Típica pel·lícula, sí, oi? Una miqueta de típica. D'aquestes que en els 90 se'n feien cada dia una... Cada setmana se'n feien una. En els anys 90. Però bueno, la Jenna Ortega m'agrada i en Martin Freeman en cau bé. A veure si trobem la versió subtitulada d'això. Sí, aquí està. What's your name? Cairo Sweet. I'm Mr. Miller. I'm assuming that you got one of these before. I read the whole list. Well, there's 12 books on that list. Barty Hart. Always said I was a good kid. What is an adult? Always said I'm 18. Languishing in the wilds of nowhere, Tennessee. Don't know how I'll ever break this curse. Don't you get scared walking through those woods? I'm the scariest thing in there. Never knew I could be speechless. I want you to write a short story in the style of your favorite author. Are you offering me a special treatment, Mr. Miller? Well, John here is prepping her to be his transcendent. Is she pretty? Oh, she's talented. Damn, even worse. What are you writing about? I'm uninspired. I've had no achievement. Make him love you. I'll set fire to the whole place. I don't know how. She'd open her mouth to say something. But the words fell away. Why did you write this? This is inappropriate. Write what you know is what you say. If you don't rewrite this, I'll have to fail you. La viernes, no, la miércoles. It's like he's been living in grayscale and you're the first thing he's ever seen in color. You are the adult. Show some responsibility. You're my student and I'm your teacher. That's all. If she can convince them that something happened between us, I could lose my job. It's not all you could lose. You're gonna ruin his life. In your own words, how did it start? Bip, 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 bip. Hola, sembla interessant, dic, aquesta pel·li, no? No té mala pinta. No té mala pinta, oi? No creus que volen explotar molt la imatge de l'actriu? Sí, que surt a la sopa, sí, és veritat, sí. Surt a moltes pel·lícules últimament. Però bueno, com que em cau bé i m'agrada ella, pues m'és igual, que pot sortir tot arreu, si volen. Sí, no sé. Sí, és veritat, està de moda la noia, sí. Més coses. Ah,
a mi em van aquests líos amorosos, però que no sembla... Sembla que al final no sembla que hi hagi una història d'amor realment, sembla que ella se l'estigui inventant i que amb ella el fotin en un embolic. Això és el que sembla pel tràiler, eh? No ho sé si arriba a consumar l'acte o a passar alguna cosa entre ells. Sembla més que ella li fot el fica en un embolic, però no ho sé, eh? A lo millor el tràiler és enganyós, també pot ser. Va, següent pel·lícula es diu Un mal dia lo tiene cualquiera. I és presentada o produïda per l'Àlex de la Iglesia. I atenció, agafeu-vos fort a la cadira, perquè la directora de la pel·lícula és Eva H. Eva H. Protagonistes, Ana Polvorosa, Goizé Blanco, atenció, mireu, Aníbal Gómez, del grup aquest... Com es diu el grup aquest que... Sí, home, aquests d'aquest grup de... Aquest grup que es diuen... Els que cantaven Agapi Mu, aquests que l'altre dia parlàvem. Els... Merda, que no em ve el nom ara. Agapi Mu. Agapi Mu. Bona nit. Ah, Ojete Calor. Molt bé, Ciberger. Ciberger, no em sortia. Ojete Calor. Això... Pues aquest nom, Aníbal Gómez de Ojete Calor, jo diria que és ell. Yurigi Derkli, que no sé qui és, no havia sentit mai aquest nom, sembla una invocació satànica. Ariana Martínez. Agustín Jiménez, l'humorista. Albert Green, o Albert Green. Marta Guerres i altres persones. Dirigida per la Eva H, eh? I aquí sembla que hi ha bastants humoristes en el repartiment. Maria Elena Morales García fa el guió. Comèdia i còmic. Està basada en comèdia i en còmic. Pues fantàstic, tu. Anem a mirar els quadros. Ah, mira. Està basat en aquest còmic de Idiotizades de la Moderna de Pueblo. Segons sembla. Aleshores, Idiotizades és el nom o és... Ah, ja estic perdut. Idiotizades és el nom del còmic. O li han canviat el nom a la pel·li i després li han fotut el nom de Un mal dia lo tiene cualquiera. Jo aquest llibre, no sé si he llegit aquest o he llegit un altre d'aquesta noia, no em flipa gaire. Queda una setmana, diu. Un mal dia lo tiene cualquiera. El pòster està bé. El pòster està bé. El pòster, pel pòster no sembla una mala pel·li. Ei, Guillem Will, bona nit. Em sembla que va arribar la cosa aquella perquè m'ha arribat un paquet que no he pogut anar... Em va arribar el divendres i m'ho van donar el divendres a les 8 i pico, ja no vaig poder anar, ja no vaig poder anar, però igual ha arribat el paquet aquell, el pacatorro, i aviat ens canviarà la vida. Aquí està, moltes gràcies, Guillem, per el pacatorro, si me l'has enviat tu. Bona nit, Paulisca. Mira, ja hi som tots, la Paulisca i tot tenim aquí. Un dels dos. Demà envio l'altre. Com, que hi ha un altre paquet? En sèrio? Aquí tenim aquest paper d'atenció, recepció de paquet. Com, hi ha un altre paquet amb Guillem Will, que és que va per parts, s'ha de muntar com un puzzle? Que és la part del coixí? Explica'm-ho això. Bueno, continuem. Cinemania li dona un aprovat a aquesta pel·lícula. Veure el procés pel qual una persona acaba desquiciada viva sempre és interessant. Més amb un talent com el de Polvorosa, que és l'Anna Polvorosa, la protagonista. El dia de l'estrena no serà un mal dia per l'Eva H. En Guillem Will diu, sí, no vaig rebre tot el pedido i l'he enviat en dues vegades. Hòstia, en sèrio? Que guai. Bueno, gràcies. Quants esforços que fa en Guillem Will. Eva H. també veu del cinema d'Àlex de la Iglesia, encara que algunes dissonàncies interpretatives i una versió massa tronadora impedeixen que la descomplexada proposta sigui rodona. Bueno, no sé, no té pinta de mala pel·lícula, té pinta de pel·lícula més o menys ben feta, no? Tu. Anem a mirar el tràiler, què carai. Clar, jo no puc saber la pinta que té la pel·lícula només per les fotos, però bé, és el que sembla, jo què sé, anem a mirar-lo. Alegrament. Un momentico, que m'està saltant una publicitat abans de la pel·lícula i no sé què és.
Val, ja ho tenim. Preparats? Ready? Aquí està. Rebobino? Ah, que aquest no és. Aquesta no és la peli. No, saltem, saltem. Cancelem. Aquesta no és. Un momentet. Perdoneu que m'he liat. M'he embolicat. Això què és? Oh, perdoneu-me. Vaig a buscar-la a YouTube directament perquè no em puc fiar d'aquesta pàgina. No em puc fiar de la pàgina aquesta del film Affinity, tu. És molt xusca. A veure, un mal dia lo tiene cualquiera. Aquí està. Un mal dia lo tiene cualquiera, trailer. És més fàcil aquí a YouTube posar-la. En quant a la foto, espera't un momentet que la canvio. Aquí està. Endavant el trailer d'aquesta penya. La policía mantiene el dispositivo de búsqueda de una peligrosa delincuente que... ¡Gracias a todos por vuestra cooperación! ¡No os preocupéis por mí! ¡Estoy de puta madre! ¿Es posible predecir la conducta de las organizaciones? Orden y jerarquías, eliminando, por tanto, la aleatoriedad, la aleatoriedad y el caos. Elvis, ahora vengo. ¡Qué alegría! Hey, María. ¿Te invito una caña? Es que mañana madrugo, aunque presento la tesis. Hasta hay que celebrarlo. Es que no puedo, de verdad. Un par de cañas rápidas y pa' casa. Vale. ¡Pelirrojo! ¡Ven aquí! ¿Lo ha pagado mi amiga? Si yo solo iba a tirar la basura, porque yo reciclo. Perdone, eso no va ahí. ¡Gilipollas! Por su culpa me han robado la chaqueta con las llaves de mi casa dentro. ¡Que no exista, señora! Señora, la policía me ha querido detener a mí, pero si pido perdón cuando me pisan. Es que yo no me he drogado en mi vida. ¡Miente! ¡Ha tirado la mandanga en el árbol! Eres la primera para la performance. En el mismo segundo en el que hago así, un chasquido de dedos. Pido un poquito de comprensión. ¿Es tan difícil? Por un puñetero día que me veo obligada a improvisar, se va toda la mierda. Ahora mismo tiene usted una falta de confianza y una ausencia de conexión consigo misma. Ya está. Fantàstic, de mandarina. Un momentet. Boníssim el vídeo, eh? Pues està graciosa, la pel·li té bona pinta. No té mala pinta, com a mínim. Què fas, menjar mandarines? És algun tipus de dieta? No. Bueno, que simplement he de menjar una mica de fruita. He de menjar una mica de fruita de tant en tant, que no menjo mai. Només surt la Lore i no la Maku. Nah, només surt la Lore i no la Maku. Qui és la Lore i la Maku? No sé qui són. Uf, la dieta de la mandarina, sí, uf. La mandarina aquesta tenia com 10 litres de líquid que m'ha caigut tot per sobre. I, bueno, que suposo no passa res, no? El suc de mandarina no taca, oi? No taca, no, els pantalons. El suc de mandarina és sa, no? Pels pantalons, no sé. En fi, m'he quedat super xop de mandarina. I al final no he pogut quasi ni menjar-ne. He estat aquí lluitant per obrir-la. Odio obrir coses que costa obrir. És igual. Va, ja està. Un mal dia el tiene cualquiera, pues, a mi em dona bona impressió la pel·lícula. Penso que pot ser distreta, divertida. Següent pel·lícula. És Faro. És Faro, que és la que no parava de sortir-me aquell anunci que no podia treure'l. Doncs aquí està. Faro, una pel·lícula espanyola també. I la pinta, pues el pòster es veu un pòster, jo què sé, un pòster bo, amb la Lugo Silva. Ara us el poso. El pòster, pues, no té mala pinta, pel pòster. Pel pòster dius, no té mala pinta. Ni mala ni bona. Ahí ja està, no sé què dir-vos. Protagonistes Hugo Silva, Zoe Arnao, que és una noia joveneta, molt joveneta, i molt mona, veus? Uns ulls... Oi, quins ulls. Angelical. Val, doncs... Després de presenciar la mort accidental de sa mare,
Lídia i son pare es refugien en un far per lidiar amb el dolor, bé, el més normal del món. És lo típic, quan se't mor algú, dius, me'n vaig a viure un far. Sí, oi? Dius, sí, me'n vaig a viure un far perquè ja no aguanto la vida. Aleshores, a veure un momentet. Sí. Des de que arriben, els malsons s'apoderen de la Lídia, danyant encara més la relació amb ell. Tots dos hauran d'aprendre a confiar un amb l'altre abans de que els malsons es converteixin en reals. Totes les crítiques són Regulín, l'ABC Regulín, Cinemania Regulín, La Vanguardia Regulín. Després d'un prometedor pròleg, diu, el guió embogeix i del terror psicològic passem al terror amb psicòpata. I també hi ha moltes meduses metafòriques. Meduses metafòriques. Què ens deu voler dir amb això el crític? Meduses metafòriques. Diu, els fotogrames, en canvi, que la pel·lícula està bé i que no es permet el luxe ni el caprici d'avorrir. Que tot està resolt amb perícia, mimo i menció d'honor a la fotografia, que és l'hòstia. Doncs anem a veure el pòster, tu. Ai, el pòster, el trailer, amb aquella alegria. Te juro que vi a alguien. Mamá. ¿Qué es esto? Que no lo he pintado. Entonces, ¿quién ha sido? ¿Un fantasma? No me gusta ese sitio. Hay algo extraño. ¡Ah! Això és el tràiler versió curta, però em sembla que després ve el tràiler versió normal. ¿Tú crees en los fantasmas? Todo empezó cuando llegamos al faro. La mano no terminó. ¿Podrías acabarlo tú? No me gusta ese sitio. Hay algo extraño en él. Bueno, ya lo hemos hablado. Va a ser un tiempo. ¿Quién es ella? Parece una mujer. ¿Qué es esto? Te lo juro que no lo he pintado. Entonces, ¿quién ha sido? ¿Un fantasma? No, hay algo raro. ¿Te has tomado la medicación? Las pastillas no tienen nada que ver con lo que está pasando. Tu padre no opina lo mismo. ¿Y si tu fantasma es de carne y hueso? Mamá. Te juro que vi a alguien. Procura descansar. Ahora el doctor le quiere subir la dosis. Te echo tanto de menos, mamá. Todo saldrá bien. Todo saldrá bien. Bueno, té pinta, com a mínim el tràiler dius, bueno, sembla que estigui bé, però té pinta que no estarà bé. No ho sé, no m'acabo de fiar. No m'enfio molt d'aquesta pel·lícula, no ho sé. Si la veig ja us ho diré, però... Meduses metafòriques és la forma suau de dir que el director fuma porros? Potser sí. El fantasma de Canterville. The Canterville Ghost. Una pel·lícula que no té molt bona pinta, tampoc, per la foto, per la pòster, ja us dic, no em dona bona impressió, però hem de veure els dibuixos en moviment per dir-vos, és d'animació. Però us dic, el pòster sembla cutre, com en plan pel·lícula de sèrie B de videoclub. Fet amb poca gràcia, la composició no m'agrada. És un pòster com vist mil vegades, personatges sossos, també mil vegades vistos. Això sí, l'Stephen Fry i en Hugh Laurie fan les veus, que això és una bona cosa. Això és un punt a favor. També surt Freddie Highmore i altres persones. Stephen Fry i Hugh Laurie eren parella còmica, feien gags, feien diferents programes, no me recordo quines sèries d'humor, i és divertit que es retrobin aquí. Això sí que està bé. Però la pel·lícula serà bona? No ho sé. No té pinta que pugui ser molt bona, però tampoc m'hi jugo el coi. Ara us ho diré. A veure, aquí tenim el Stephen Fry i Hugh Laurie, el Doctor House. Ah, en Freddie Highmore és aquest noi, Amital. I la Emily Carey i la Imelda Staunton i en Toby Jones, també conegut. Va, doncs és una pel·lícula adaptació d'una història d'Oscar Wilde, del Fantasma de Canterville, molt coneguda, ja la coneixeu tothom, oi? Sí o no? Doncs a veure com ho fem per veure això.
Un momentet, amics, que buscaré el tràiler d'aquesta cosa. Les crítiques són simpàtiques, és a dir, la deixen correcta. Un momentico. Com es deia? El fantasma de Canterville? The Canterville Ghost. A veure si el trobem. No sé si estarà el tràiler subtitulat. The Canterville... Tràiler subtitulat. Jo crec que no estarà subtitulat. Ho dubto molt que estigui subtitulat, però bé, tot és possible. Ah, mira, doncs... No, efectivament no l'he trobat subtitulat. Ah, o sí? No l'he trobat subtitulat, no. Doncs anem a veure el tal com estigui, així en castellà, no. Preparats? Ready? Endavant, el fantasma de Canterville. A veure, aquí està. No té molt bona pinta, per mi no. La història és bona, la història original, evidentment, però no sé, aquesta adaptació, i no em convencen gens aquests dibuixos. Són nivell Barbie i el cascanueces, no sé. Nivell de les pel·lícules de la Barbie, aquelles que feien així en 3D. No em convenç gens. Ho trobo una mica pobre. Sí, no m'acaba d'agradar. Va, següent tema. La següent pel·lícula. Esteu bé, amics i amigues? The Last Rifleman, l'últim soldat, li han ficat. Una pel·lícula del Regne Unit, dirigida per Terry Lone, protagonista amb Pierce Brosnan. De què va això? Ni idea. Ara us ho diré. A veure, els pòsters primer. The Last Rifleman. No sé. No hi ha gaires imatges. Anem a veure... de què va. Protagonista, Pierce Brosnan i Jurgen Prochnow i Claire Rafferty i molta més gent, dirigida per Terry Lone amb guió de Kevin Fitzpatrick. Sempre intento dir als guionistes que són molt importants, també. El gènere és un drama basat en fets reals. Un veterà de la Segona Guerra Mundial escapa de la seva llar de iaios, del seu casal d'avis, no sé, casal d'avis no, del seu asil, llar, com es diu, ja, com es diu això en català? És igual. A Irlanda del Nord, i s'embarca en un viatge difícil però inspirador a França per assistir al 75 aniversari del desembarcament del dia D, trobant el coratge per enfrontar els fantasmes del seu passat. En certa manera, de diumenge, la història és com de diumenge per la tarda, casal d'avis o residència. Ah, molt bé. Amb la peculiaritat que està en ella Pierce Brosnan. Hi ha tones de respecte i bones intencions. I en canvi La Vanguardia li dona com un regular que la pel·lícula, bueno, que és patètica. Bueno, no sé, no té molt bona crítica del públic, dels crítics. I el públic pensa que correcte, i hi ha un parell que diuen que notable, que els ha agradat. O sigui... pel·lícula per passar la tarda. Sembla una pel·lícula d'aquestes de bon rotllo. Següent pel·li és una altra de dibuixos animats que també té mala pinta per mi. També he vist els pòsters pel carrer i he pensat, però què és això? El títol és Patrick, és una pel·li d'animació, i el títol original era Butterfly Tail. O sigui, de Patrick han passat a Butterfly Tail. També la veig d'aquestes d'animació barata. O sigui, compares amb Pixar o amb DreamWorks i tal, doncs es queden curtes, per dir-ho així. Però no només es queden curtes a nivell tècnic, sinó també, per mi, en imaginació, en disseny de personatges. No sé, la veritat, els veig molt... intentant ser Pixar, però amb cutre, saps? És el que tenen aquestes pel·lícules. Que... jo què sé, si no arribes a Pixar, doncs intenta fer una cosa diferent. Intenta fer alguna cosa que no sigui una imitació barata de Pixar, no? Fiberger diu Àngela Anaconda. Àngela Anaconda, què em vols dir amb això? Em pertorbes amb aquest comentari. Què vol dir aquest comentari pertorbador?
Àngela Anaconda. Els dibuixos semblen una miqueta els de Bitxos, però amb ales de papallona. Però, clar, Bitxos semblen nivell Bitxos de fa 15 anys. No m'acaba de convèncer, això. A veure, anem a veure si en moviment són millors que els d'abans. Un valent i adorable papallono d'una sola ala, que es diu Patrick. És original que sigui un papallono, el protagonista. S'amaga en un remolc per fer el viatge de la seva vida. Amb el seu millor amic, una oruga anomenada Marty i Jennifer, una papallona que té por a les alçades. Patrick es convertirà en un heroi inesperat. Però per fer-ho haurà d'enfrontar-se a la seva més gran por, acceptar la seva singularitat per triomfar sobre l'adversitat mentre lluita contra els canvis en els patrons climàtics, els humans i tres ocells malvats que busquen venjança. És que ni l'argument és massa original. L'Helena Lenihelen em diu: no tothom és tan creatiu com tu. Ui, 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 ui. Home, però segur que hi ha moltíssima gent molt creativa fent aquesta pel·lícula, però que en canvi es pleguen a fer el que pensen que és el comercial. Estic seguríssim de que molta de la gent que ha fet aquesta pel·li són supercreatius i, en canvi, van a lo segur. Intenten tenir un èxit comercial, bàsicament. Anem a veure el tràiler. Igual em sorprèn i em callo la boca, amb el tràiler. Anem a veure. Recuperando publicidad. No te caigas. Mira, està molt bé l'animació. Està molt millor del que semblava pel pòster, eh? Millor que la del fantasma de Canterbury, sí. ¿Has visto, Marty? He conseguido volar! Però tampoc està a nivell Pixar i tal, però bueno. No todos van a unirse a nuestra migración. No, està molt bé, està bé. Està correcte, sí. Porque no estás listo. Aquesta no m'agrada, aquesta nina no m'agrada. Nadie espera mucho de mí. Deja de intentar ser como los demás. ¿Y eso qué significa? Debes hacerlo a tu manera. ¡Monarcas, preparaos para el despegue! Volveremos a tener otra migración de mariposas y nos las comeremos todas. ¿Qué ha pasado con ese chico valiente en busca de aventuras? ¡Vamos allá! ¡Guau! ¡Lo estoy haciendo! Porfa, déjame convertirme en mariposa. Buf, no sé què dir-vos, una mica de mandra. A veure, té pinta de que està més bé a nivell visual, més bé del que prometia pel pòster, però la història sembla una miqueta típica, molt per nens petits, i a vegades estan una mica encarcarats els ninos, no m'acaben d'agradar. Estic molt criticona avui, ho sento. Perdoneu-me, amics. Següent pel·lícula, Rodeo. Rodeo és una pel·li francesa. Un momentico que us poso la imatge. Aquí està. Rodeo, pel·lícula francesa dirigida per Lola Quiburon i guió d'Antònia Buresi i la Lola Quiburon. Julie Ledru, Antònia Buresi i Junior Correia són alguns dels protagonistes. És francesa, ja ho he dit, em sembla. El tema és un drama sobre motos. Júlia, una jove inadaptada, surt endavant amb els seus petits, com ho diria jo, trepitxeus, com es diu en català. No sé com dir trepitxeo en català. Trepitxeo. No sé com es diu. Trepitxeo. Trepitxeo. Vaig a provar-ho, el traductor, trapicheo. Tripijoc. Oh, és veritat, tripijoc. Veritat, no em sortia. Tripijoc. No ho haguéssiu dit mai, oi? Júlia, una jove adaptada, surt endavant amb els seus petits tripijocs i té una passió voraç, gairebé animal, per al motociclisme. Un dia d'estiu coneixerà una panda de moters aficionats al motocross sobre asfalt, una moda que aconsegueix que consisteix en conduir a tota velocitat i realitzar figures acrobàtiques, amb la moto. Això sí, sempre sense casc, el qual és una puta merda, no?, perquè et pots matar. La protagonista s'infiltrarà en aquest univers clandestí, format principalment per nois joves i suïcides, fins que un accident posarà en risc la seva posició a la pandilla, a la colla.
Que ja em diràs tu, és que per favor, que, és que... Curiosament, a la portada de la pel·lícula surt amb casc aquest. Bueno, anem a veure de què va això. Bueno, ja sabem de què va, ho acabem de dir. El pòster mola, aquest pòster està molt xachi, Una fusió de història de crim, estudi de caràcter i misteri existencial. Ah, doncs sembla curiosa, no, la peli? No sé, curiosa, curiosa. A veure si podem veure el tràiler. Es diu Rodeo, tràiler subtitulat, a veure si el trobem. Rodeo, tràiler subtitulado. Sí, el tenim subtitulat en anglès i en castellà. Vinga, aquí està. Endavant el tràiler. Esteu bé, amics? Avui us estic avorrint. Avui no hi ha, no tenim química avui amb el públic. ¿Qué significó tu tatuaje? Mes histoires. C'est quoi une chimie? Pour taper les bécanes, pour plaquer les numéros. Vas-y, bouge de là. Bouge, t'ai dit. Quand on dirait une Amazon bâtard, on dirait elle va niquer des mères. C'est la nouvelle poule aux odeurs, les gars. Bueno, no sé què pensar d'aquesta pel·lícula, ja s'ha de veure. Aquesta sí que no puc aventurar-me de si serà bona o no. Rodeo. Següent film d'estrena d'aquesta setmana, a veure quina més s'ha estrenat, si són gaires més. Doncs encara ens en queden una, dues, tres, quatre, cinc, sis, joder, set pel·lícules encara. Intentarem anar rapidet perquè si no ens passarem fins a les 12:30 aquí. Una pel·lícula sobre Little Richard, em sembla que han estrenat, pot ser, possible, tal cosa, sí. És un documental, a veure, sí, documental sobre música, sobre el gran Little Richard. A veure què carambes... Little Richard, es diu Soc Tot, ho soc tot, I am everything, dirigit per Lisa Cortés, i protagonistes són Little Richard, Chuck Berry, Paul McCartney, Mick Jagger, Keith Richards, John Lennon, protagonistes, persones que surten a la pel·lícula, David Bowie, Elvis Presley, John Waters, Janis Joplin, déu-n'hi-do quin repartiment estel·lar, no?, de somni, Jerry Lee Lewis, Nile Rodgers, tots aquests surten a la pel·lícula, entre altres. Documental sobre la icona del rock and roll que va marcar el món de la música. Sobredosi de testimonis desbordats, de passió i admiració. Instructiu i generós documental, diu Cinemania. Aquest documental provoca fascinació i frustració, però es veu obstaculitzat per l'intent d'abarcar tots i cada un dels elements dels 87 anys de la vida i llegat del pioner del rock and roll. Aquesta me l'haig de veure. Sí, aquesta em fa gràcia, també. Fins i tot si no ets fan de Little Richard, abans de veure aquest documental, el més possible és que ho siguis quan acabi. L'he disfrutat enormement, diu Chicago Reader. I tal. Un magnífic i oportú anàlisi de la seva vida. Anem a veure el tràiler, va. Què carai. Surti com surti. Si surt en anglès, en anglès. Que si no, no acabarem mai el programa. Vinga. It's just like a shot of a cannon. His voice? My God, who is that? He created the rock and roll icon. Sorry, y'all. It wasn't Elvis. I am the king of rock and roll! The first songs that you love that your parents hate is the beginning of the soundtrack of your life. Little Richard's lyrics were too lewd to get airplay on the radio. They was not that dirty. They were just as clean as you were.
the South is the home of all things queer. They called him a sissy, a punk. I was not supposed to be the hero for their kids. Little Richard has an incredible string of hits. And so what they did was they said, we're going to put the white bucks on him. Shut up! The legacy of Little Richard is complex. Did you know that Elvis Presley and Pat Boone sold more of Tutti Frutti than I did? Little Richard was renouncing his queerness. He didn't want to burn in hell. That's the way we were taught. He was very, very good at liberating other people. He was not good at liberating himself. Little Richard gave the world permission to be. Ready, set, go, man, go! Saw Uncle John with bald head Sally. He saw Aunt Mary coming and he ducked back in the alley. Michael was inspired by me. Prince, James Brown, I discovered him. Jim Hendrix was my guitar player. I used to stand on the desk and do Little Richard. I love you, Paul. Hello, Linda. Everyone was beholden to him. He spit on every rule there was in music. I was unpredictable. They didn't know what I was going to do. Now you got it. God gave it. Show it to the world. Hòstia, està mig documental aquí ja, no? Té molt bona pinta, la veritat, molt guai, eh? Jolín. Pues molt, molt injust el que li van fer a aquest home, eh? En fi, putos blancs, som uns cabrons. Va, següent tema. Una altra pel·lícula es diu Vive Dentro. Pel·lícula d'Estats Units. Ara us la poso un momentet, amic. Ara us poso el pòster, amics i amigues, amiguis. Vive Dentro, dels directors, dels productors de Déjame Salir, de Get Out. És una pel·lícula dirigida per Vishal Dutta, que és, sembla que sigui una persona de la Índia. Història de Ashish Mehta, que també és una persona de la Índia. Curiosament, les protagonistes també són de la Índia. La noia protagonista es diu Mohana Krishnan i Megan Suri. I també la Nehru Singh i la Betty Gabriel, Vic Sajai, i bueno, el repartiment com hindú o indi. I també, bueno, el director també sembla que sigui hindú. Però la pel·li és americana, que estrany, no? Que estrany, que misteriós tot plegat. Terror, intriga, drama i sobrenatural. Sam, una adolescent índia estadounidenca, viu, o com es digui, viu en un suburbi idíl·lic amb els seus pares. Les inseguretats culturals de la Sam creixen degut a la seva amiga Tamira, que porta amb ella un misteriós putet tota l'estona. Un putet, un frasco, carrasco, com es diu un frasco? Un frasco. Toma del frasco carrasco. No sé com es diu en català. Frasco. Bueno, un putet de vidre. En un moment d'ira, un pot. En Sam trenca el putet de la Tamira i desencadena una antiga força demoníaca índia que segresta la Tamira, com si fos un geni de la làmpara. Bona nit en DJ Andròmina, que ens diu que ja té ganes de veure el documental sobre Brian Eno que està fet amb tecnologia IA i l'espectador pot escollir diferents desenvolupaments de la trama. Ui, fa mandra allò de la IA, oi? Però bé, saps quan es podrà veure aquí? Es diu Eno, no, Eno sé pas. De moment encara no, Eno sé pas. Bueno, total, que aquesta noia la segresta una mena de geni de la làmpada i bueno, una entitat demoníaca que l'ataca i bla bla. Bueno, no sé, la història està curiosa. Les crítiques són com regolint. Una altra pel·lícula de terror per adolescents, però hi ha alguns que la deixen més bé que altres. Poc original, diuen. Diu, l'única cosa original és que el monstre vingui de la Índia. Bueno, en fi. It Lives Inside. Vive Dentro. Anem a veure si veiem el tràiler per internet. Vive Dentro. Vive
Dentro, tràiler subtitulat, a veure si el trobem. Si no, doncs el fotem com sortir, va, en castellà, és igual. Ahí va, preparats, llestos, tràiler. ¿Se puede saber qué te pasa? Las historias con las que hemos crecido son verdad. Gracias por alimentar aquesta bestia. ¿Qué es el pistacho, mamá? ¿El pistacho? El pistacho no te mata en el acto. Te consume sin prisa. Y cuando llega el momento, devora tu alma. ¿Y qué hacemos? Haremos una ofrenda. Om de Yu Shanti. Shanti Deva. Shanti Devi. Shanti. Shanti. Mamà. Ai, ai, ai. Bueno, una miqueta tòpica, no? Però bé. Hòstia, els ensurts semblen bons, eh? Bueno, podria ser. Però ja he vist tantes d'aquestes que ja, vull dir, estic una miqueta immunitzat. Menys si jugo al Resident Evil 7, ja sí que m'espantava. Ara sí que fotia uns bons salts. Encara que era tòpica, també, la història, però estaves a dintre de la peli i fotia por, eh? Vinga, va. Següent tema. Següent pel·lícula, perdoneu-me. És... Sauna. Una pel·li que es diu Sauna. Avui no hem tingut a la Sílvia Bach al xat. I els seus comentaris àcids. Sauna, pel·lícula dirigida per... Anna Hintz. Sauna con gusto no pica. Molt bona, molt bona. Aquí tenim el pòster. És una pel·li d'Estònia, és un documental sobre feminisme i amistat. A la foscor d'una sauna finlandesa, les dones comparteixen els seus secrets i experiències més íntimes, rentant la vergonya retenida en els seus cossos i recuperant la seva força a través d'un sentiment d'unió. Les crítiques són positives, pel que veig, de la majoria de medis. Anem a mirar el Trailens i vas, i vinga, i endavant. Preparats, readies. Què ha sigut aquest so? Ah, gràcies, ostres, una subscripció d'en Pussa Texana. Batu a l'olla, gràcies Pussa Texana, Vulga Tejana, per subscriure't. Ostres, això sí que és una alegria pel cos. Ara fa dies, jo crec que mesos, que no se subscrivia ningú. Moltes gràcies. No, mesos no, però fa temps, fa dies que no se subscrivia ningú. Gràcies, Pussa Texana. A més, avui estem una miqueta fluixos de públic, estem amb 3 espectadors. Jo crec que la gent ja no esperava que fes un programa avui a la nit. Ningú tenia fe en que fes el programa. I per això no ha vingut gaire gent. Només han vingut els incondicionals. Els millors, això sí, estan aquí els millors. Moltes gràcies, amics i amigues, a tots per aguantar-me i per ser aquí, tot i que avui no sé si estic molt inspirat avui, no sé si estic fent bé el programa. Jo veig 5, diu ma mare. Ah, a mi em marca 3 el comptador aquí. Som 3 només? No, dona la sensació que siguem més, no? Perquè hi ha Pulga Tejana, en DJ Andròmina, l'Helena, Lenny Helen, ma mare ja seria quarta, i ja, ja està. I algú més? No sé si hi ha algú més. Sí, tinc la sensació que el comptador de visites no està funcionant avui, que som més del que sembla. Ah, i en Guillem Will? Aleshores som més de 5? Vaja, doncs per el comptador de visites fora, mira, fora. No el vull ni veure. Endavant amb el tràiler. Ui, que són posseïdes. Ui, a veure que ens surti... Ui, que s'ha vist aquí una... S'ha vist una figa en primer pla. Em tancaran el canal de Twitch. Panged lendasid mööda õue laiali. Ta jooksis vikatiga mulle järele. Nagu niidaks niimoodi vikatiga. Ja ma jooksin elu eest ära. Ja ometi ta väga armastas meid.
S'han vist mugrons i culs. Ui, aquí es veu de tot, eh? És que em sap greu ser censurador. Però és que ja sabeu com és el Twitch. No sé, nois. A veure, que no m'espanto, eh? Però, a veure, deixa'm fer... Vaig a fer una ullada al trailer, a veure si com segueix després. Ara és quan surt la piròmana del bosc, sí. És a Filmin, no? Sí, està a Filmin, la peli. Ja la veuré, sí. És... A veure, el que queda de trailer no és... Em sembla que no hi ha res. O sigui, que es pot... Si hem... el que hem vist, ja hem vist el pitjor. A veure, vaig a mirar aquí, que no surti de cop i volta una figa en primer pla. No. Jo diria que es pot acabar de veure tot el tràiler i que no passa res. Va, acabem-ho de veure. Preparats? Redis? Hombre, en DJ Andròmina s'ha subscrit. S'ha renovat la subscripció. Gràcies, DJ Andròmina. Va, vinga, continuem amb aquest emocionant tràiler. Kõige parem tunnustus, mis me mõtled, aga saan, on see, et oi, sa oled nii kõhnaks jäänud, et see on nagu kõige parem kiitus ükskõik millele. Põhimine oligi see, et mehed sind tahaksid, sest siis sa oled väärtuslik naine ja ainus hea asi minu keha puhul. Se li veia la figa. Una altra vegada? Ha aparegut una altra figa que no l'he vista? Mul läks väga kaua aega, kui... Bueno, aquí també es veu la figa de llunyana, però... Figues llunyanes, d'un altre panel. Sul on kogu aeg olnud julgus joosta ära. Sul on olnud julgus teha teisiti. See on midagi, mida ma nii imetlen ja mida mina ei ole kunagi julgenud teha. Bueno, bueno. O sigui, que quan he dit que ja no havia res més, ha sortit un papo aquí ajupit, com tu dius. Bueno, pues vinga, doncs ja està més en el programa. Queda immortalitzat. Bueno, és una pena que hem parlat més de les figues que queda... Bueno, és igual, si em tanquen Twitch, mira, vacances de Twitch un temps, mira. Em dedicaré a... jo què sé, a emetre per YouTube. Papo ajupit. El papo de Roma. A veure. Puf. Bueno, és igual, va. Següent pel·lícula. Nina i el secreto de l'Erizo. Això és d'aquesta setmana, també? Sí, sí. Nina i el secreto de l'Erizo, una altra pel·li de dibuixos. A veure... Nina i el secreto de l'Erizo. Passem d'un extrem a l'altre. Espero que aquí no surtin papus. Imatges. Oh, mira, veus? Aquesta té uns dibuixos originals. Ara un hentai. Té uns dibuixos originals. Mira, l'Erizo sembla Mickey Mouse. És Mickey Mouse, totalment. Aquest Erizo és Mickey Mouse. Mireu-li la cara. És Mickey Mouse. Amb cos d'Erizo. És que és Mickey Mouse. Mira. Amb això que ja està lliure Mickey Mouse, ja se'l copien directament. Mira'l. És que és clavadíssim. A veure. Mira, és el Mickey Mouse, sí o no? Joder, només li falten les orelles. Els tios han dit, anem a copiar-nos el Mickey Mouse directament? Sí, vinga, va, no hi ha nous? Sí que n'hi ha, hombre, i tant, si d'aquí 4 dies ja és lliure el Mickey. Vinga, doncs endavant. Spinette Mickey Mouse. És el Mickey despentinat. Els contes o Erizo. Els contes de l'Erizo. Nina i el secret de l'Erizo. Doncs té bona pinta. Té bona pinta. I els dibuixos, com us deia abans, potser no tenen els diners de Pixar, però fan una cosa més xula. Bueno, fan una cosa xula, original. A veure... Coproducció, animació infantil amb animals. La Nina, de 10 anys, està molt trista des que el seu pare va perdre la feina en una fàbrica després d'un desfalco, que no sé com es diu en català, un desfalc, una estafa que ha portat a terme el Capitost. Amb el seu amic Medi, la nena s'embarcarà en una recerca que podria conduir al descobriment d'un tresor amagat a la fàbrica que va tancar aquesta, on treballava el pare. Anem a mirar el tràiler i sense més dilatació, a veure què ens depara aquest tràiler.
Venga, tráiler. Dóna'ns una alegría. ¿Qué haces tú aquí? ¿Andas un poco perdido? Eso me ha dado una idea para los cuentos. ¿Quieres saber cuál? ¡Sí! Muy bien. Estas historias se titularán Los cuentos del erizo. El mundo es inmenso para un erizo tan pequeño y está lleno de promesas para aquellos que abren el corazón a lo desconocido. ¡Papá! ¿Qué quieres? ¿Hoy me vas a contar un cuento? Ay, no, Nina. Esta noche no, por favor. ¿Eso es la fábrica de papá? ¿Ya no tiene trabajo? ¿Por eso está tan triste? ¿Sabes qué me contaron mis padres el otro día? Que el director de la fábrica robó dinero de la caja. A mí no me parece justo. No estás triste. La vida es demasiado bonita para eso. El sol canta, los pájaros brillan. ¿O es al revés? La policía ni siquiera ha encontrado el dinero que robó. ¿Te das cuenta? Hay un tesoro escondido. Sí, estoy segura. ¿Hay alguien ahí? ¿Quién anda? Eso no me lo habías contado. No tengas miedo. Tengo un plan. Me voy a la cabaña. Ahora mismo. Si encontramos el dinero, se lo daremos a tus padres y a los míos. Y así se acabaron los problemas. Exacto. ¿Lo has entendido? Señora Kovacs, ¿dónde está Nina? ¿No está en casa? No se ha llevado el móvil. Nadie puede impedir que le ayude. ¡Espera! Nunca se es demasiado mayor para cuentos. Mañana será mejor, estoy segura. ¡Oye, Nina, corre! Pues, sembla simpàtica. Sembla simpàtica la peli, tot i que algunes imatges semblava com que les reutilitzaven, no?, en diferents moments. Semblava com que reciclaven imatges. Bueno, no ho sé, s'hauria de veure. Sembla simpàtica la pel·lícula, no sé què més dir-vos. Va, següent pel·lícula, següent film, que ens en queden tres. Ja estem, ja s'acaba aviat aquesta agonia, amics i amigues. Prisionera del lente, posa aquí en el pòster, però en realitat es diu Presa de su objetivo. Presa de su objetivo. Prisionera del lente, diu el pòster. Mentre no sigui com la Nina Doté. La Nina Doté és simpàtica. A veure. Aquí està. Prisionera del lente. Tot queda enrere. Vas a la ciutat. A tu et cau fatal. A mi no sé si em cau malament o no. Jo crec que les persones les has de conèixer, de tu a tu. T'has de prendre un cafè amb elles i, no sé, anar a ballar, després passar uns dies en una tenda de campanya, no sé, cantar unes cançons junts i després ja podem jutjar-los. Mentrestant, no. Ui, me cago en Julito. M'ha espantat que m'ha aparegut i se m'ha posat a sobre. Mira'l, mira'l, mira'l. Hola, amics, sóc en Julito. Aquí està. Que content està de veure'm. Doncs hauríem de posar-li un coixinet, perquè si no, què? Va, anem a mirar el tràiler d'aquesta pel·li, que no té molt bona pinta. Anem directament a veure. És una pel·li de Costa Rica, val? El tema és, Elena sueña, somia amb ser model. En un intent per aconseguir-ho, coneix a Christopher, un reconegut fotògraf que sembla ser el seu camí a l'èxit. Ell la cita per una sessió de fotos, però després de la trobada ella comença a sospitar quelcom dolent. Atenció, un thriller. Un thriller emocionant costarricenso. Costarricen, de Costa Rica, coi. De Costa Rica. Ni més ni menys. Què voleu esmorzar? Costa Rica i res més. Se'n va en Tita Freda? Ah, no, ha entrat en Tita Freda, vull dir. Bona nit, Tita Freda. Yo también estaba ahí y lo entiendo. Hablemos. Ven conmigo. Me llamo Fiorella. Prométeme que pase lo que pase, nunca te vas a dar por vencido. Por ejemplo, el caso de la joven Fiorella Arias, su familia, quien lleva 15 días buscándola, no pierde la esperanza. Se me encula, ¿no? Fiorella, ella me salvó la vida y siento que no puedo hacer lo mismo para salvar la suya. Sí, sembla telenovela total.
¿Es ella? Sí. Ella reúne todos los requisitos de lo que estamos buscando. Conseguí la sesión para las fotos que necesito para la agencia. ¡Hola! ¡Hola, hola! ¿Christopher? ¿Elena? ¡Christopher! Eres una mujer muy hermosa. Es una zona algo desolada. Allá es una bodega. No se puede ir. ¡Wow! No sabía que utilizas cámaras antiguas. No debiste ver esto. Esto va a ser muy rápido. ¿Aló? ¡Elena! Tengo que ser más lista. ¡Elena! Lo solemne y bello. Cuidado, Elena. Ante la crueldad. Estoy atrapada, pero intentaré salir de aquí, ¿ok? El hombre está loco, me quiere secuestrar. ¿Está loco? Oye, es al barba azul. ¿Dónde está Fiorella? ¿Dónde está Fiorella? ¡Te voy a matar! Fío, soy yo. ¿En dónde está? ¡Dímelo! ¡Elena! Un autèntic culebrot, eh? Un autèntic culebron com una catedral. A veure... Vinga, es queden algunes pel·lícules més, poques, però ja... A veure... Prisionera del Lente, es deia aquesta. Prisionera del Lente. De Lente. Següent pel·lícula. La penúltima ja. Canigó, 1883. Canigó, 1883, pel·lícula sembla catalana. Albert Naudín, guió de Bernat Gasull. Un momentet, amigos. Vinga, endavant. Aquí tenim el pòster. A la portada hi diu La llegenda perinenca de Jacint Verdaguer. Sembla basat en el llibre de Canigó de Jacint Verdaguer, però no és un llibre com una poesia. Any 1883. Verdaguer, amb 38 anys, acompanyat d'un guia, puja al pic de Balaig, el cim més alt de la muntanya de Canigó. Des de les alçades, la seva inspiració, o la inspiració el porta a la gènesis del cant quart del poema Canigó, un viatge pel Pirineu en una carrossa voladora des de Flor de Neu, la fada... Perdó. Amb una carrossa voladora on Flor de Neu, la fada, sedueix el cavaller gentil. La idea propicia una travessia pels cims més alts del Pirineu, plena de reptes i paisatges sorprendents, que bla, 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 bla. I anys més tard, ja gran, el poeta rememora rellegint la seva obra capital, Canigó. És un documental biogràfic, literatura, alpinisme i escalada. Una mica, una cosa estranya. Amb Lluís Soler, Xavier Boada, Santi Pocino i Sílvia Bel. L'argument és una mica estrany, però bé, és com mig documental, mig pel·lícula. I dura 1 hora i 7 minuts, que això sí que s'agraeix que sigui curt. Bueno, no sé, igual és una obra mestra, eh? No ho sé. No, sembla una miqueta espès, això, no sé. Ja cal que ho hagin fet amb molta gràcia perquè tingui interès. No perquè no sigui interessant Canigó, ni molt menys, sinó per la pinta que fa el producte en general. Però, clar, no podem prejutjar les coses. No podem prejutjar les coses. Igual que no podem prejutjar a la gent, tampoc podem prejutjar les pel·lícules, fins que no les veiem. Aleshores sí que ja podem cagar-nos en la mare que els va parir a tots. Següent pel·lícula, Fighter. És una pel·lícula d'aquestes índies que tant ens agraden. Boníssima, la Sílvia Bel. Sí, també em cau bé la Sílvia Bel. Diu la Carme Fible. És on vam anar, a la Mare de Déu del món, que encara tenen l'habitació, te'n recordes? Com que encara tenen l'habitació? A la Mare de Déu del Món sí que me'n recordo que vam pujar, però que tenen una habitació nostra allà? Què vol dir que tenen l'habitació? No ho pillo, això. Fighter, pel·lícula de la Índia que sembla Street Fighter. Dirigida per Siddharth Anand, amb Ramon Chip, Abbas Dalal, Hussein Dalal, Biswati Sarkar. I protagonitzada per Hrithik Roshan, Deepika Padukone,
Anil Kapoor, Karan Singh Gruber i la mare, bueno, molta gent. Top Gun Indie, és veritat, una miqueta Top Gun Indie, oi? Sí, sí. La Carme Fibla diu que es referia a l'habitació de mossèn Cinto, que encara la tenen allà dalt a la Mare de Déu del Món, i que hi vam anar-hi, i que des d'allà es veia el Canigó i que era molt maco. Jo ja fa molts anys que vam anar-hi i ja no me'n recordo gaire. Ho recordo molt, molt borrós, com un somni. Doncs sí, és un thriller d'acció, una pel·li de rotllo Top Gun. Diu, la crítica no és gaire bona. La crítica no la deixa gaire bé. Anem a veure el tràiler, va, vinga. Segurament serà el tràiler en indi, no el tindrem subtitulat ni res. Perquè és així, amb les pel·lícules índies normalment no les subtitulen. Almenys no subtitulen els tràilers. Fighter वो नहीं है जो अपने टारगेट अचीव करता है, वो है जो उन्हें ठोक देता है। आप सब इंडियन एयरफोर्स के टॉप एविएटर्स हो, इसलिए आप सबको हैंड पिक करके हमने एक क्विक रिस्पॉन्स टीम बनाई है। एक दूसरे को जानो, बॉन्ड विद ईच अदर, जंग में इंटरपर्सनल रिश्ते ही काम आएंगे। You, Mini. What the hell? Confident. चलो तुम्हें जम्मू घुमाती हूँ. क्यों, तुम्हारा एक्स यहाँ से था? नहीं, पर शायद नेक्स्ट यहाँ से हो. Aquesta noia s'assembla una que surt a Top Gun 2. Ai, sí, sí, s'assembla una mica a la noia de Top Gun, a la que surt de soldats. Però és més guapa aquesta. Bueno, més guapa, més pibona. 26/11 और अब पुलवामा पिछले 50 सालों में किसी सरकार ने उनकी इन हरकतों का मुंह तोड़ जवाब नहीं दिया लेकिन अब बस उन्हें दिखाना पड़ेगा कि बाप कौन है हम बीओके एंटर कर रहे हैं मिशन इज अ गो फंस गए हिंदुस्तानी ईट का जवाब पत्थर से देने आए हो नहीं धोखे का जवाब इनकमिंग मिसाइल बदले से हमने सुसाइड अटैक किया उन्होंने एयर स्ट्राइक चार F-16 पाकिस्तान से श्रीनगर की तरफ बढ़ रहे हैं अब टेरर अटैक नहीं पीओके का मतलब है पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर तुमने ऑक्यूपाई किया है मालिक हम हैं तो जैसे टेररिस्ट की वजह से अगर हम बदतमीजी पे उतर आए तो तुम्हारा हर मोहल्ला आईओपी बन जाएगा इंडिया ऑक्यूपाइड Una pel·li superfatxa índia. Bueno, està bé, per variar una mica, no? En lloc de pel·lis fatxes americanes, veure una pel·li fatxa índia pues és refrescant. Uf, mare meva, quin tufo, quin tufo. Pues res, i això són les ofertes cinematogràfiques d'aquesta setmana, amics. Així són i així us les he explicat. Ara és el Nicolas Cage indi, sí, no sé, podria ser-ho. En tot cas, la pel·li de la setmana sembla que és la més interessant, aquesta de Pobres criatures, de la noia aquesta, Emma Stone, eh? Jo diria que és la pel·lícula de la setmana, sense cap mena de dubte, Poor Things. Ja ho sabeu, ho he dit abans, però com que no hi éreu quan he parlat d'aquesta pel·li, quin és el teu rànquing de les estrenes? D'aquesta setmana, doncs aquesta. Poor Things és la millor, segurament, o almenys la més interessant. Després, més o menys, la dels Tres Mosqueters segurament pot ser una pel·li també interessant. Si heu vist la primera i tal, té pinta de bona pel·li d'aventures. Sembla una pel·li de qualitat d'aventures. A més, la protagonista més destacada també és la Eva Green, i això sempre és una alegria també. Aquesta pel·li, que és un thriller estrany, amb la nena aquesta, Jenna Ortega i en Martin Freeman,
el tràiler era com a mínim interessant, una mica tòpic, una miqueta com aquests thrillers noventeros. Es veu interessant la peli, una miqueta tòpica, però bueno, interessant. Bona nit a la Sandruki. El debut de la Eva H. com a directora pinta a peli simpàtica. El tràiler, curiosament, es veu bé, no pinta malament, adaptant els còmics de la Moderna de Pueblo, segons sembla. O no ho entenc, perquè surt aquí el còmic aquest, la veritat, perquè no ho entenc. O s'han equivocat i aquesta cosa... Mira, deixem-ho mirar, deixem provar, perquè no s'hagin equivocat i aquesta foto no vagi aquí. A veure, Eva H., pel·lícules dirigides per la Eva H., pues, ha dirigit 13 pel·lícules, aquesta dona, ja? No, simplement participat en pel·lícules. No, jo crec que és la primera pel·lícula que ha dirigit aquesta, sí, sí. Doncs sí, sí, això sembla que sigui basat en aquell còmics. No ho tinc molt clar. El Martin Freeman t'encanta. Pues, la pel·li sembla interessant. El Faro és un thriller que es veu regulint, espanyol, que no sé, sembla una pel·li de terror, amb coses paranormals, o somnis, o coses rares, enigmàtica. Podria ser bona, però no queda molt clar. Amb el tràiler no et queda molt clar si és bona o no. El Fantasma de Canterville es veu animació d'aquesta de sèrie B, amb una història bona de l'Oscar Wilde, però no sé què tal està adaptada. El Faro no és un remake, no és un remake de cap altre Faro, però és una història també en un Faro. Una miqueta absurda, perquè, no sé, m'ha semblat una mica absurda l'argument. El Último Soldado és una pel·li amb Pierce Brosnan, que sembla una pel·lícula d'aquestes de passar la tarda mentre fas el te. No pinta ser un pel·liculó, pel·lícula entretinguda, sense més. Butterfly Tale, que seria Patrick, d'una papallona, té una animació una miqueta més maca que l'anterior pel·li, però tampoc és una festa. Es veu una pel·li, bueno, regulint. Rodeo és una pel·li francesa que té bona pinta, però, bueno, d'aquestes de Filmin, d'aquestes que guanyen premis a Cannes o que estan nominades, i no sé què tal serà. Pinta que pot estar bé. I el documental de Little Richard pintava molt bé. Aquesta de Vive Dentro sembla terror, una miqueta tòpic. La dels papos, la sauna, també semblava un documental que podia ser interessant de veure. Nina i el secreto de l'Erisso, amb el Mickey Mouse Erisso, semblava maca visualment, com a mínim. Presa de ser objectiu, sembla un rotllo. Canigó 1883, ja em direu a veure si algú té nassos d'anar-hi. I Fighter, la Índia, pues ja heu vist, Top Gun Indy, que igual entreté, però no sé. Aquesta vaig estar a punt d'anar a veure al cinema, Anyone But You, qualquiera menos tu, però al final no vaig poder anar. I La Zona d'Interès la vaig veure aquest dilluns passat, aquesta dels nazis que fan coses, nazis fent coses. Aquesta, doncs mira, aquí està aquesta dona cuidant el jardinet mentre al costat està Auschwitz cremant gent, saps? D'això més o menys, la pel·lícula va d'això, bàsicament. Aquests fent pícnic mentre estan allà cremant els jueus al costat de casa. I el paio, el director del camp de concentració, que és un calçonasso, bueno, està mal dit, està malament que digui això, un calçasses, no perquè estigui mal dit la paraula calçasses, sinó que està mal dit dir que la gent és calçasses és una cosa de machirulo, no ho heu de dir, amics, però jo ho he dit, perquè sóc un machirulo. Però és veritat, la dona el domina, i el paio és un inútil. La dona balla bitxo. És com un personatge de pel·lícula de terror, la protagonista, aquesta dona. La dona del jefe del camp és un personatge esgarrifós totalment. No sé si tindrà alguna nominació a l'Oscar, la noia. Mira, té 5 nominacions i segur que ella l'han nominada, perquè és que és impressionant el que fa. Millor actriu de repartiment. Efectivament, a veure, un momentet. No, doncs no està nominada. Em callo la boca, doncs. A veure, no sé si tindrà alguna nominació d'ella, o algun altre premi haurà guanyat. És que, a veure, el que fa ella
Està molt bé, la interpretació d'ella. És el més esgarrifós de la pel·lícula. Marve Dizdar al Festival de Cannes sí que va guanyar. Sandra Hüller... Pues nois, no ho entenc. És igual, vagin a cagar tots plegats. Va, continua la festa. Jo he trobat el nom, Elena, de l'actor indi. Es diu Hrithik Roshan. ¿Cómo? Mare, però ja ho has trobat? Ah, que estava buscant el nom del catxes aquell, encara. Hrithik Roshan. Què és aquest actor? Ah, que us agradava aquest actor catxes? En Hrithik Roshan. Aquest home us ha agradat. Amb això estàveu, ara. Mirant si trobàveu en Hrithik Roshan. Que se'n vagin a cagar dels plats. Continuem amb la festa, sí. Mira en Hrithik Roshan. Mireu l'home aquest de, que us ha agradat del tràiler. A veure, mira'l, sembla una espècie de Bradley Cooper, no? Bradley Cooper més Schwarzenegger, no sé. Més David Civera o alguna cosa així. Que guapo, sembla de Culebrón, sí. Tu ja el tenies clissat? Ja l'havies vist, aquest actor hindú? O indi? Mira'l, quins ulls, eh? Que té uns ullassos, eh? Tens un ull carme. Sí, ma mare té un ull molt, molt afinat per als catxes, per als guaperes. Mita'l. Increïble transformació de Hrithik Roshan per ser un galant de Bollywood. En Hrithik Roshan va paralitzar el món al registrar a Instagram el procés per transformar el seu cos. El resultat es va veure a la pel·lícula d'acció War. Ah, que el xaval no era així. Era un tio nyicris i de cop i volta es va ficar catxes per fer cinema. A veure si podem veure-ho, això. A veure. Mira'l, sí que estava fofo. Així era ell, més o menys fofo, bastant fofo, fofisano. Però va dir, vaig a fer cinema a Bollywood i vaig a partir la mare. I el tio, mira'l, aquí està amb les seves abdominals. Mira, d'aquí, de persona amb panxeta i més o menys fofisana, perquè no, tampoc està fet un fardo, està bé. Ja m'agradaria a mi estar així. Pues ha passat a ser una mena de Popeye el Marino. Barrejat amb Jordi Wild una mica, no? És una mica Jordi Wild. Mira. Hauries de fer-te la foto i comparar, Jau. A la segona potser massa. Sí, està massa catxes aquí. S'ha passat, no? Guaita, aquí està fet un monstru. Bueno, ja prou. Prou, que no us convé mirar aquestes coses. On vas pel món així, tan catxes, tan tens? No pot ser bo, això. Ai, què més voldria el Jordi, diu? Està catxes també el Jordi, eh? Bueno, ara us parlaria d'alguna pel·lícula preferida meva o d'alguna cosa que hagi vist últimament. A veure. Un momentic, còmics. Pel·lícules que he vist últimament. La zona d'interès, que li vaig donar un 7. I també no sé si us he parlat d'aquesta pel·li que també la vaig veure. Saltburn. Em sembla que sí que ja n'he parlat, no ho tinc molt clar. Però ja l'he vista i em sembla una desgràcia al final. Al final em sembla una desgràcia. La pel·lícula, doncs, més o menys, estava bé, estava interessant, fins que al final se'n va fer punyetes. Visualment molt xula, bastant bones les imatges, molt xula. I la proposta, doncs... Bueno, mentre sembla que se n'enfoten dels rics, fa gràcia, una mica de gràcia. Hola, Ombra de l'Aranya. Però al final no m'ha convençut, això.
Elena Lenny Helen diu: tu també estàs molt guapo amb aquest jerseyet. És nou? No, és un jerseyet de fa anys que me'l va comprar ma mare, em sembla. Fa bastants anys, eh? 5 o 6 anys, o 7. Fa bastants anys. Doncs res, Saltburn m'ha semblat una pel·li destrossada per un final cagat. Una cagada de final. Final fet amb pilot automàtic. Però interessant la pel·lícula fins que al final la desgràcia. Ai. Saltburn, salt en flames, és veritat. Sí, Saltburn. No, salt és sal, i burn és crema. Sal que crema seria com pebre? Potser Saltburn és pebre? No ho sé. Què és Saltburn? Què és un Saltburn? Bueno, ara no pots buscar què és Saltburn perquè només parlen de la pel·lícula. Veus, Helena, també tinc bon gust pels jerseis. Sí. Sal cremant. Bueno, amics i amigues, ara tenim més audiència que en tot el programa. On estàveu abans, amics i amigues? Ets una crack, sobretot amb les teves investigacions. Aviat sortirà en plataformes digitals aquesta pel·li. Em sembla que ja ha sortit, la del Willy Wonka, que us recomano si no l'heu vista. Aquesta sí que em va agradar força. La del Willy Wonka. Però no l'he vista. La sobre la vaig veure en versió castellana, I tot i així em va agradar. Perquè canten en castellà tota l'estona i fa regolint, saps? Vull dir... Mira en Mr. Bean, que també surt a la pel·lícula. Fent de capellà corrupte. És una bona pel·li, un bon homenatge a la pel·li original del Wonka amb en Gene Wilder. Res a veure amb la del Tim Burton. En estètica i en to. Tot i que la de Tim Burton també era divertida a la seva manera, Vinga, doncs. Què més us puc dir de la vida, amics i amigues? Que ja pleguem ja, no? Sí, anem a plegar, anem a fer una raid. Ai, les 12, vaig a dormir abans no es desfaci l'encanteri. Bona nit, Helena, Lenny Helen, ja ens n'anem tots a dormir. Anem a fer la raid cap a algun lloc. Anem a fer la raid, que tinc coses a fer. Gràcies, amics, per aguantar-me. Una abraçada. Ens veiem demà a les 9 del matí, si voleu, al programa Un Home de 9. Un Home 10 a les 9. Un Home 10 a les 9. Us explicaré les notícies i altres alegries. I intentarem fer un directe per YouTube, Kik i Trovo, també. Que avui m'he oblidat de connectar aquestes coses. Recorda lo meu, diu ma mare. Pues sí, a veure si ho faig. I aquí li faig aquesta raid. Tenim aquí a molta gent. Li farem al nostre amic LZ Andreu, que està aquí connectat. LZ Andreu. No tengo setup. Bona nit, amics. Mira, ara ja s'ha venut el castellà també aquest. Ja comença a parlar en castellà en els streams. Bueno, vinga. Voy a reiniciar, un momento. Mira. Hòstia, que me cae el mal. Mare meva, LZ Andreu, quina vergonya. Bueno, vinga. Ja vengo. Ara diu que va reiniciar, o sigui, mal moment per fer la raid. Cancelem. Ai, he banejat en DJ Andròmina. Com ho faig per desbanejar-lo? Un ban DJ Andròmina. Com es fa això? Un ban DJ Andròmina.
Ay, que lo he banejado sin voler, en DJ Andrómina. ¿Cómo lo puedo desbanejar? Buenas, bienvenido de nuevo a MG. Estoy aquí intentando hacer el récord del mundo, que lo tengo durante varios tramos. Pero... No sé cómo desbanejarlo, siento, noi. ¿Qué tal? ¿Cómo te ha ido, tío? El club. Joder, qué fet. Ay, perdoneu, perdoneu-me. No sé qué estoy fent, amics. ¿Qué ha pasado ahora? Un momentet, un momentet. Surto d'aquí. Ai, Déu meu, quina desgràcia. Perdoneu-me que l'he cagada. A veure com arreglo això. Com es fa allò d'un banejar? Desbanejar. Un ban i DJ... Com es diu el DJ Andromina? Un momentet, que no sé com s'escriu el nom del canal. A veure... DJ Andromina, doncs ja està, tal com sona. DJ Andromina... Vale, doncs ja està. Però si no està banejat... Ah, sí, sí, l'havia banejat sense voler. Sí que l'havia banejat, sí. Ai, perdona'm, DJ Andromina. Perdó. Ha sigut un accident. Ha sigut per accident. Va, doncs li farem la raid a... Algú que estigui aquí parlant en català, no? Mira, Catalunya Ràdio estan fent programa de Twitch. A veure, Catalunya Ràdio estan en directe. És evident que algú ho ha pensat i ho ha dit, perquè el motiu em sembla més que evident. Parlant d'esport, bé, però li faré en aquest. El departament d'analítics. El departament d'analítics s'ha treballat. Temps mort, de Baltimore una altra vegada? O sigui, se'l juguen tots aquí, ja no... Bona nit, amics i amigues. Gràcies, ens veiem demà a les 9 del matí. Molt bé. A les 9 del matí, el canal mateix. El mateix canal. Apa. Felicitats. Gràcies a tothom. Estem fent una promo tot el rato. Bona nit, sigueu. D'això... Mira, ja m'agaro. Jo la tinc sota la taula, eh? Ah, ben fet, ben fet. Jo he deixat aquí... Sí, sí. Després, amb les crispetes aquestes, has fet aquí un... I ara posem els crèdits i marxem. Sí, sí, sí. Totalment. Queden 2:24, segona i 11. Baltimore queda un time-out, o sigui que ara farem time-out. Se la jugaran alguna passada o què? Tumon... És molt de Mahomes i de Reid, eh? Reid fa la cara de... Se m'està fent llarg, això, una mica. I està cansat. Reid és l'entrenador que més enfoca ni que el que porta que no la màscara. Mai. Sempre mai. Està callat. O sigui, totes les dades sí, sí. Per la pell sempre està callat. El de la màscara d'oxigen també se'l veu una mica cansat, eh? També t'he de dir. Tot ja una mica... Ojo aquí. No. De moment no. Un altre timeout. 3:09. I ens n'anirem. Doncs pues tindran... 2 minute warning si l'aturen. Doncs pues al final Roquan Smith...